Benvinguts a la sisena edició del Mercat de les Herbes d'enguany. Començarem amb una entrevista a Joan Vallès. Ell és catedràtic de Botànica a la Universitat de Barcelona i membre de la secció de Ciències Biològiques de l'Institut d'Estudis Catalans. Hola Joan, bon dia. Hola, bon dia. Un plaer tenir-te aquí. Igualment, gràcies. Començarem bé que d'aquí res, ara a les 12 faràs una xerrada sobre Joaquim Codina i la seva aportació a la botànica, aspectes etnobotànics i etnomicològics. Què ens espera en aquesta xerrada? Espero que no un gran avorriment, però mai se sap això, però en qualsevol cas ens espera divulgar, que és molt important, una figura cabdal de la botànica catalana de totes les èpoques, com n'hi ha hagut moltes, però una figura potent i important, que a més va tenir la gràcia afegida des del meu punt de vista, que no només us va ocupar de les plantes, tinc a la mà la seva flora de la cellera, després en podem parlar, no només de les plantes en si mateix, sinó de per què la gent utilitza les plantes, per què la gent dona uns noms determinats a les plantes, és a dir, el que en diem etnobotànica, la botànica popular, que és molt important i això li dona aquest valor afegit. Parlarem un xic. D'acord. Perquè per aquells que no ho sàpiguen, qui era Joaquim Codina? Joaquim Codina i Vinyes era un metge, bàsicament, però després veurem que moltes més coses. És a dir, de formació era un metge de la Cellera, un metge de la Cellera que va fer de metge local, de metge de capçalera de moltíssima gent, i que segons gent que l'ha conegut i que jo havia conegut, ho feia molt bé i d'això se'n sortia molt. Però, a més, va tenir una altra finalitat, la seva vida molt important, que era dedicar-se a les plantes, estudiar les plantes de la seva localitat, de la seva comarca i de prop, perquè també va arribar a altres llocs, estudiant, i això, la gent anava preguntant a la gent, a la vegada que anava a curar algú en una casa, doncs sempre el sentia dir, i aquesta herba la fèieu servir, això ho fèieu servir, això li dèieu d'aquest nom, i a partir d'aquesta manera va trobar, diguéssim, molta informació. Ell va estudiar Medicina a la Universitat de Barcelona, però en una època que els metges encara estudiaven botànica també. Ara ja no n'estudien de botànica els metges, però llavors sí, i llavors a partir d'això ell va poder fer de metge absolutament normal, no és que fos un metge naturista com ara entenem, era un metge totalment normal, i a més va tenir un gran interès per la botànica perquè també va tenir una formació en botànica. Molt bé, molt interessant, la veritat. Serem en allà. Un dels seus llibres publicats va ser Apuntes para la flora de la Cellera i su comarca, no? El que ens explicaves, que era molt centrada en la zona on ell vivia, la Cellera. I també hi ha hagut aquest interès per part teva de la proximitat amb la comarca. Sí, jo penso que això és important, perquè ell, per fer de metge, per fer la seva feina, també en feia d'altres, de feines tenia a veure amb cooperatives agrícoles i altres coses, però vol dir que trepitjava molt el territori, i en aquell moment, evidentment, no hi havia pas grans autos i grans això, anava molt a peu pels llocs i es anava fixant, com és lògic, però no tothom ho fa, amb la natura que el rodejava, i a partir d'aquí va voler començar a estudiar. I va fer aquest llibre, Els apuntes para la flora de la Cellera i su comarca, que és un llibre tal com s'estilava a l'època, escrit en castellà, però pensat en català, i no només pensat en català, sinó que tots els noms populars de les plantes que hi ha només són en català, perquè ell ja indica aquí que només recull els noms, no va a recollir noms d'altres obres, sinó que recull el que la gent li ha dit de noms i usos de les plantes. Per tant, ell fa el que en diem una flora, flora vol dir el conjunt de totes les plantes, i una micoflora, o una funga, el conjunt de tots els bolets que hi ha en un territori, però a la vegada hi aporta dades de noms populars i usos que recull de la gent. Per tant, té un doble vessant i un doble mèrit, aquest llibre. Molt bé. Cal recalcar que aquest llibre és l'original, no? I que el teniu a la universitat. El tenim a la nostra biblioteca del nostre laboratori, a disposició de qui el vulgui veure, evidentment. Molt bé. Llavors, a banda d'això, també va tenir molt d'interès per la micologia i va publicar estudis relacionats amb la toxicitat dels bolets, entre ells bolets bons i bolets dolents que maten. Sí, aquest llibre, que ja el nom ho diu, Bolets bons i bolets que maten, és un llibre divulgatiu, és a dir, la seva recerca sobre els bolets també es veu molt reflectida en aquesta flora, perquè aquesta flora no només té plantes, també hi ha els bolets, però després va voler fer una cosa divulgativa, com era lògic, perquè molta gent va a buscar bolets, a caçar bolets, que diem en segons quins llocs, i
si no els coneix molt bé, pot tenir grans problemes, i aleshores és molt bo que la gent només mengi allò que coneix, de plantes, de bolets, etc. I ell hi va contribuir per dir, bé, segons què ho podeu menjar, segons què no ho podeu menjar, i això va fer aquesta feina de difusió. Aquest llibre que estem comentant anava cap als científics, bàsicament, però ell també va tenir, probablement perquè era metge i estava en contacte amb el poble constantment, va tenir les ganes de divulgar a la població aquest saber, en el cas dels bolets. Molt bé. El 2017 es va celebrar el 150è aniversari. Em comentaves que era el 151? Sí, de fet l'any Codina va ser el 2018 bàsicament, perquè semblava que havia nascut el 1868, però mirant els arxius de la universitat, de quan ell va estudiar la carrera, es veia clar que no, que era l'any 67, per tant, quan es va fer l'any Codina era el 151è aniversari. D'acord. Això finalment tant és. La qüestió és que s'aprofités per divulgar la seva figura. Tenim aquest llibre, que es va fer aquest llibre expressament per al 150è aniversari, i alhora també tenim una exposició aquí a l'arxiu que es podrà visitar al llarg d'aquest cap de setmana. Ha estat activa aquí durant un mes. Ho deixaríem com un referent, no?, dintre del món i per tu ja personalment parlant? Sí, a veure, és un referent per la botànica catalana, sens dubte, i quan diem un referent per la botànica catalana volem dir per la botànica mundial, perquè la botànica mundial, com la ciència mundial, està feta a partir de les ciències de cada territori. Per mi particularment, que sóc de Figueres, per tant d'aquestes comarques del nord-est de Catalunya, soc a tocar d'aquí, és un lloc que em toca de prop, que m'agrada, diguéssim, que m'interessa, etc. I a part de tot, a part d'haver fet una flora, que això és una cosa que queda per sempre, hi ha algunes coses en què va innovar. Per exemple, va donar la primera referència a Europa d'una falguera que creix aquí al Pasteral, per exemple, i de la qual, curiosament, les altres úniques poblacions són a la meva comarca, l'Alt Empordà, i aleshores és la primera vegada que s'assenyalava a Europa, va tenir mèrit en això. Ho va consultar amb gent de fora per estar-ne segur, etc. Amb això va tenir un mèrit important. Clar, que em parles d'Europa, ell va portar gent d'arreu d'Europa cap aquí. Sí, això també és interessant, és un altre vessant molt interessant. I en aquest cas ell va fer consultes a Europa per a aquestes plantes que no coneixia bé, també consultes a dins de Catalunya, evidentment, però en el camp de la micologia dels bolets, una persona, un botànic català que va organitzar tota la recerca en botànica a partir dels anys 20 a Catalunya, que era Pius Foniquer, va veure que Codina era particularment dotat i interessat per la micologia i li va proposar que organitzés algunes exposicions de bolets, però no només exposicions de cara al públic, que ho eren, sinó que això volia dir que es anaven a recollir i estudiar tots els bolets que hi havia en una àrea determinada. I per fer això, no només hi havia el propi Codina i altres botànics del país, si l'exposició es feia a Olot, doncs ara penso en Miquel de Garganta, un botànic d'Olot que hi va col·laborar bastant, si es feia en altres llocs, l'exposició, però a més van cridar alguns botànics francesos, particularment, com Roger M, i alguns altres, que van venir aquí a Catalunya, i això ara és molt freqüent, que ens en anem a fora i vingui gent de fora. Abans no ho era tant, és a dir, van ser una mica pioners amb això, amb acollir gent de fora i fer excursions per recollir plantes o bolets amb gent de fora. És interessant. Molt interessant, molt. I ja des del punt de vista més personal, està més de moda l'etnobotànica? A veure, això de moda és difícil de dir. Crec que ara, en general, la gent, després d'un període en què les cures en plantes, la fitoteràpia i coses d'aquest tipus i els remeis vegetals i tot això eren una mica desacreditats perquè els medicaments de síntesi manaven i eren la base. Ara continua manant a les farmàcies i entre els metges els medicaments de síntesi, però sí que és veritat que hi ha hagut una represa de l'interès per als usos de les plantes en medicina o farmàcia, en alimentació, en moltes altres coses, i dels usos populars. Per tant, sí, podríem dir que l'etnobotànica torna a reviure una mica. I per això nosaltres estem fent recerques en etnobotànica basades en gent gran, en gent molt gran, normalment, com més gran millor, perquè recordin coses antigues, no només per saber coses, que és molt interessant, el mateix que Codina estava fent a principis del segle XX. No només per això, per recollir coses, sinó per després poder-les tornar
anar al poble, Clar. com ara mateix hem assistit aquí a una presentació d'un llibre sobre ratafia, fet bàsicament al Pla de l'Estany, a partir de preguntar a la gent com l'ha anat fent sempre i aleshores poder fer un llibre i tornar-ho a traslladar al poble perquè el poble en pugui fer ús. Per tant, sí, crec que hi ha un creixement de l'interès per usar i per usar-les bé, per usar-les no improvisant i no totes les plantes serveixen per tot, però que sí. I amb això l'etnobotànica hi juga un paper perquè transmet el saber tradicional i aquest saber tradicional ja està molt depurat perquè la gent va provant les plantes, provant, les que no serveixen les deixa de cantó i guarda les que serveixen, de les quals després es poden fer estudis químics, farmacològics, però una primera evidència científica és que la gent durant moltes generacions l'ha anat fent servir i això funciona. Doncs si ens anem creient això, que podem divulgar-ho a través de l'etnobotànica, de publicacions etnobotàniques, podem avançar molt. Per tant, la ratafia és una expressió d'aquesta. La ratafia sempre ho hem dit nosaltres i molta altra gent, la ratafia és molts sabors del món, molts gustos del món posats en una ampolla, però no només molts gustos del món, en aquest cas del nostre món, però d'un món bastant ampli, sinó també, és dir, no només gustos, sinó cultura, perquè hi ha, a darrere de la ratafia, hi ha el mateix. Tu pots preparar una ratafia que segurament la faràs com la feia la teva mare o el teu pare, o que és com la feien els teus avis, besavis, és a dir, això ens ve una cultura de llunyíssim i això és una cosa molt interessant. La gràcia d'això és que la ratafia, Josep Pla deia que la cuina d'un territori, diuen que va dir Josep Pla, que la cuina d'un territori és el paisatge posat en una cassola. Doncs la ratafia és el mateix, la ratafia és el paisatge d'un lloc determinat posat en una ampolla. I això és un conjunt de naturalesa i de cultura extraordinari. Fantàstic. Com valores el mercat, Joan? Com que moltes vegades he tingut oportunitat de venir-hi aquí perquè fa molts anys que conec una persona que ha treballat molt en la ratafia Santa Coloma, que és l'Anna Selga, que havia estat alumna meva i amb qui hem fet treballs conjuntament. Fa molts anys que vaig venint i, a més, la confraria de la ratafia em va convidant a fer xerrades i coses. Puc veure-ho i penso que és no només que és una cosa bona per Santa Coloma, que d'això estic segur que vosaltres penseu que és una cosa bona per Santa Coloma, però és una cosa bona per tot el país, perquè hi ve gent de fora, evidentment, i a la vegada que feu el vostre mercat, que veieu què hi ha aquest any, què surt, què no surt, etc., la gent de fora també ho aprèn i torno al mateix, aprèn la tradició. Per tant, és una cosa que jo penso que és una iniciativa excel·lent, això que feu, perquè no és només cada un es fa la ratafia a casa seva, sinó s'ensenya com es fa bé una cosa a partir d'una tradició centenària o mil·lenària, que és això. Això és l'arrel d'aquests nostres treballs etnobotànics i, per tant, nosaltres pensem que és ideal que organitzeu això. Perfecte. Doncs ja ho tindríem. Moltíssimes gràcies, Joan. Gràcies a tu i èxit. Moltes gràcies. Doncs res, ens quedem amb aquesta fantàstica entrevista i seguidament estarem a la xerrada d'en Joan. Fins ara.